Eduardo i vinc a parlar del 80è aniversari de l'Escola Moragas. He estat amb la Fina, amb la Conxita, amb la Carme, amb el Francesc, amb el Jordi Lobo, la Gemma, que anem fent els partits de bàsquet, i com molts anys d'Escola Moragas. La meva filla, quan va acabar l'etapa de la guarderia, ens tenien que plantejar portar-la a una escola. Després de mirar molt, vam decidir portar-la a l'escola Jeroni de Moragas. Una de les millors decisions que vàrem prendre. Ara, que Jeroni de Moragas fa 80 anys, només vull agrair a tots els professionals, mestres i pedagogs tota la seva dedicació. I ànims, i endavant, i molt Moltes felicitats, Escola Moragas, pel teu 80 aniversari. Estic molt content de poder treballar en aquest centre des de ja fa bastants anys, d'haver tingut la sort de poder formar part d'aquest gran equip i sobretot agrair a tota l'escola, com són les famílies, per depositar la vostra confiança en nosaltres per fer l'acompanyament dels vostres fills durant el seu recorregut. Agrair moltíssim als alumnes, que són la nostra raó de ser, que vinguin contents i feliços a l'escola, i res, que esperem que no es quedi això amb els 80 i que arribem al centenari. Una forta abraçada i moltes felicitats a Escola Moragas. I Feri. Aniversari. I Petó. Felicitats, Escola Moragas, per 80 anys de poder seguir aprenent més i més. Famílies, alumnes, professionals, companys, gràcies per molts anys. Escola Moragas. Molts anys, Escola Moragas, per aquests 80 i per molts anys més.